1917 ens explicarà sobre el Bijas. Què tal el Bijas? El Bijas és un èxit. És una festa ideal per poder explicar la cultura del vi i l'evolució que ha tingut al llarg dels anys i que la gent ho pugui gaudir i disfrutar. I una combinació amb el jazz és molt, molt maco, no? Sí, que millor que el vi i el cava ho pugui combinar amb la música, no? És una bona, un bon maridatge, no? Un bon del vi, diríem així. Molt bon maridatge amb el jazz. Molt bé. Cellers Domenys està? On està? Cellers Domenys és la unió de 7 cooperatives. Formen 7 cooperatives a Sant Andreu dels Domenys. Banyeres, Bisbal del Penedès, Rocafort, Rodanyà i Pira. I això és la suma d'aquestes 7 cooperatives, formen Cellers Domenys. Amb diferents comarques, amb diferents denominacions d'origen que ens emparen, des del Penedès, la Conca de Barberà, Catalunya, el Cava. Ah, doncs així són 7 cooperatives. Molt bé. Feu també exportació de cava i del vi per molts països. Bueno, es mira d'anar introduint en tots els mercats possibles. Als Estats Units també? Als Estats Units ara hi comencem a treballar. Per a quina zona, est o est? A l'oest. Ah, per a cap a Califòrnia. Sí, però bueno, això són passets a passets, es va fent mica en mica. Molt bé. Cava i del vi és molt madur, hi ha moltes marques i molt bons i anar fent doncs, un racó i anar introduint-te, costa, no és fàcil, però mica en mica doncs, hem d'anar fent així, i endavant. Molt bé. Doncs molta sort, pels nous mercats també. Salut, Gràcies.